espai patrocinat per l'Ajuntament d'Albal. Com cada mes de febrer, el municipi d'Albal s'engalana i es prepara per a celebrar la festivitat en honor al seu patró, Sant Blai. Una setmana intensa on la tradició, la cultura, la gastronomia i el comerç van de la mà per a que tant els veïns d'este municipi de l'Horta Sud com els d'altres localitats gaudisquen de nombroses activitats. L'edició número 12 de la Fira de Sant Blai i Comerç Local es va inaugurar el divendres 31 de gener a la plaça del Jardí amb l'objectiu d'aprofitar el cap de setmana i reunir el màxim nombre de visitants possible. Una fira necessària que ja és tot un referent i on s'ajuda a dinamitzar el comerç local. Per a nosaltres la festa de Sant Blai el que ha de ser és el patró de l'hivern i crear festa és una cosa de veres que estimula i que crea una gran satisfacció. De fet, el veure la gent com passeja, el veure la gent com pregunta i el que volem és que la gent compre, aprofitem per a fer el que és la Fira del Comerç, perquè des de l'Ajuntament el que volem és que el comerç se promocione, perquè és el que dona vida a un poble, i a més, això, aprofitem que vinga també el que és el mercat medieval, que és el que li dona també més vistositat a el que és la fira. I aprofitem després per a fer la setmana cultural. En fi, tenim una setmana plena d'activitats. Durant el cap de setmana, Albal va retrocedir a l'època medieval i va acostar als veïns i als visitants fins a un altre món. Un món on predominava l'artesania, la gastronomia, la música i els balls típics d'aquesta època. Molts varen ser els que volgueren provar sort. Els agrada molt perquè és molt diversificat i al ser productes fets a casa fem fuets en formatges, que és difícil de trobar, i fem algunes coses que són diferents del que trobes a tots els mercats. Trobaràs també tots els cuinats, tot el que és artesania pura de carnisseria, botifarres de ceba, les mallorquines que dieu vosaltres, blanquets, i llavors tot un producte extraordinari, producte 10. El plan de hoy sí, salir y pasear por el mercadito y, y nada, dar una vuelta por aquí, por los nenes y disfrutar de un poco del comercio del pueblo y todo eso. Y para los mayores también disfrutamos, porque cuando disfrutan nuestros nietos y nuestros hijos, pues también disfrutamos nosotros. Sí, cosas artesanas, sí, está muy bien esto, sí, está muy bien. Cada año va mejorando esto más. Pues único. Pues igual lo que me apetece es algo de embutido de requena o de utiel, algo de frutos secos. Lo que me apetece, algo. I no hi ha Fira de Sant Blai sense els reptes en tamany gegant de la pastisseria Galant. En esta edició va ser un braç de gità de 15 metres el que repartiria solidaritat per ajudar a la Junta Local contra el càncer. Com sempre, va ser tot un èxit al que pocs es pogueren resistir. Sí, aquests pastissos o braços gitanos gegants que fa el confiter, la pastisseria Galant, la fira seria important però no seria genuïna, que és el que ens dona aquesta diferència respecte a les demés, que és el barri xagant, altres anys la Granja Rinya fa un formatge xagant, l'any que ve ja avança que serà el formatge més xagant del món. Del braç de gitano, uns 5.000 o 6.000 euros. Esperem treure, que sí que es traurem. Traguem un dineret per ajudar a lo que és la causa del càncer. 4.000 o 4.500 racions eixiran del pastel. Té armela, cabello d'àngel i la solidaritat que és pel càncer. I com a novetat, Galant va fer un retable amb més de 15.000 xutxeries com a homenatge a la il·lusió infantil. 8.000 xupa-xups, 3.000 piruletes, 2.000 peladilles i 2.000 gominoles. També els diners recaptats de la seva venda es destinaren al càncer. La iniciativa va ser meva de fer el braç de gitano com tots els anys, però el pastelero me va donar la sorpresa del panel, que m'ha encantat. La gent està encantada, superbé, col·laboradora però al 100%, i ve molta gent de fora, i nosaltres estem contentíssims. Un cap de setmana intens, ple d'activitats, que donaria pas al dia gran d'estes festes populars. El dilluns 3 de febrer es celebrava per fi el Dia de Sant Blai.
A les 12:30 del migdia, el volteig de campanes de l'ermita de Santa Anna anunciava la missa en honor al patró d'Albal, un dia festiu que marcava l'equador de les festes més tradicionals del municipi. El dia de Sant Blai és una fita important. De fet, per a les nostres festes, el que ve a representar és el pas de l'equador. Ara estem a la meitat, ens queda la setmana propera a través de lo que és la setmana cultural i s'acabarà el diumenge proper en lo que és la romeria i en un concurs de paelles que participen més de 2.000 persones. Per la qual cosa, avui, enguany, un dia més, el dia de Sant Blai és un dia de festa molt important per al nostre poble. La missa va estar acompanyada per la coral juvenil del Col·legi Santa Anna, tot un orgull i un repte en el dia gran d'Albal. El patró del poble, per nosaltres és un orgull que l'Ajuntament compta amb nosaltres per a cantar aquesta missa. Sí. Mira, anem a interpretar peces des de Juan Carlos Calderón fins el mateix César Franck, un compositor francès del segle XIX. Va estar molt sortidet, molt variat. Associacions culturals, falles i veïns d'Albal i d'altres municipis no varen faltar a esta cita on l'emotivitat i l'alegria estaven a flor de pell. Per a alguns serà la primera vegada, però per a la majoria és ja un costum que repeteixen cada any. No, és el patró, igual que després en estiu tenir la nostra patrona, i bueno, per lo menos n'hi ha que fer-li el seu dia. Amb molt nervis perquè representar Albal és molt... Es uno de nuestros patrones, claro, pero tenemos dos, también está Santa Aneta y es muy importante para todos, para todo el mundo de Albal. El dia de Sant Blai per la gent d'Albal significa molt, perquè és el patró d'Albal i, clar, té que significar molt. I les festes que van fer el dia 31, el dia 1 i el dia 2, que s'acaba ahir, i estigué molt bé, estigué un èxit de gent. Pues molt bonico, perquè és un dia molt gran, Santa Anna i Sant Blai és el patró d'Albal, entonces és lo més bonico que tenim. És molt bonico, se sentim d'Albal, sí senyora. Pues a visitar a Sant Blas, que venim tots els anys. Pues antes venien les meues filles quan eren xicotetes, ara vinquen els nets, a canviar la cosa. En esta jornada no podien faltar els tradicionals bunyols. Enguany ha sigut la Falla Poble d'Albal l'encarregada de cuinar i oferir este tradicional dolç, ja que la gent de Fontilles no va poder. Sant Blai és molt bonic per nosaltres perquè seguim del poble i ens agrada molt aquesta festa. Tota la vida l'ha fet a Sou a fer Fontilles, però enguany no, la gent ja se va fer major i no. I entonces decidir la Falla perquè no tenim diners i volem replegar uns pocs diners. Ens han fantat els esblaiets que no els han pogut fer perquè ha sigut tot precipitat. Ja vam fer soles els bunyols i un poquet de xocolata. Diuen que s'hi sent molt bons, perquè les bunyoleres són les mateixes que de Fontilles. Una mascleta i el tradicional porrat durant tot el dia tancarien una jornada clau dins de les festes en honor a Sant Blai. Però encara quedaven per davant 6 dies plens d'activitats, actuacions, xerrades, tallers i competicions esportives que completarien el programa preparat per a celebrar aquestes festes. I entre aquestes competicions esportives hi havia una que els amants de l'esport més valencià esperaven ansiosos. El dissabte 8 de febrer, la cooperativa d'Albal va acollir una d'aquestes partides de pilota que no es veuen tots els dies. Un duel basc-valencià de frontó on les expectatives eren màximes. La pelota ha contribuido a que salga una buena partida, era un poco, no iba mucho y eso ha favorecido un poco el espectáculo y se ha visto jugar mucho. Para mí es una satisfacción que cuenten conmigo para este evento y la verdad que tenía muchísimas ganas de jugar. No sé la cantidad de personas que han habido, pero han disfrutado. Yo pienso que han disfrutado porque es un partido bonito. Juegue quien juegue, es un partido dinámico porque son jugadores que tienen muchas cualidades y que hacen cosas muy bonitas. Entonces todos hemos hecho un partido serio. Hemos ido a ganar, a hacer lo que teníamos pensado hacer, que era levantar, buscar al zaguero, que es el que en estos frontones pequeños son los que menos dominan, y hacer la jugada cuando tocaba. Sí. Y en este pueblo hemos jugado ya la tercera vez y bien, solemos bajar a gusto aquí, buen ambiente, pero bueno, así es en el deporte. Otras 2 veces hemos ganado, hoy nos ha tocado perder y ¿qué vas a hacer?
Una partida espectacular on els valencians varen demostrar el seu bon estat de forma. Lemay i Adrián de Quart varen meravellar a propis estranys amb un xoc pràctic, efectiu i brillant, tant que finalment varen guanyar la partida per un contundent 41-28, prenent-se així la revenja d'anteriors enfrontaments també fets en Albal. Són partides de les que fan afició i ja estava bé que d'una vegada guanyarem els valencians, perquè sempre ens han guanyat els bascos. Però, de veres, este frontó té unes característiques que el fan peculiar i fan que les partides siguin boniques. I, de fet, jo penso que avui també hem disfrutat una vegada més d'una bona partida i que anem a continuar apostant, al igual que el fa Levante TV, per l'esport que és estrictament valencià, com és la pilota de frontó valencià. Una jornada de dissabte diferent que va afegir algo d'acció a les festes que Albal dedica cada any al seu patró, però que també havien d'arribar a la seva fi. El diumenge 9 de febrer encara quedaven forces per a celebrar la tradicional romeria a l'ermita de Santa Anna. A les 11 del matí, tots els participants, acompanyats per Sant Blai, partien de l'església de Sant Carles amb una mescla de sentiments. Alegria i emoció per participar en la romeria, però tristesa perquè les festes estaven a punt de posar el punt i final. El diumenge següent al dia de Sant Blai, tots els sants, celebrem des de fa uns 12 o 13 anys, celebrem el que és la romeria, que consisteix pujar a Sant Blai des de la parròquia fins ací a l'ermita. És l'últim acte que celebra les festes d'hivern, les festes en honor a Sant Blai, que és el patró del nostre poble. Acompanyats per les tradicionals canyes i pel ritme de la música, els centenars de participants caminaren rumb a l'ermita, on es celebraria una missa en honor al patró. De nou, l'emoció estaria a flor de pell en una missa acompanyada per la coral polifònica de Santa Anna. En acabar, els fogons i la llenya esperaven per a iniciar el concurs de paelles, on es reunirien més de 2.000 persones. I després de la missa, perquè totes les festes no són tals si no n'hi ha missa, celebrem un concurs de paelles. Repartim els ingredients per a tots els participants i tot això és el que fa al final que sigui una festa el dia d'avui on la participació és massiva i ara se reunirem per a menjar-nos paelles més de 2.000 persones. I en això acabarem les festes. Una jornada gastronòmica amb premis inclosos que posaria el punt i final a les festes de Sant Blai de 2014. Unes festes que han sigut tot un èxit de participació i on hi ha hagut espai per a tot. La setmana de les festes ha anat pràcticament bé perquè s'han fet conferències, s'ha fet demostracions de balls de les escoles municipals, s'ha fet l'encontre d'escoles deportives de la comarca i al final també, el dissabte, varen fer la presentació d'un llibre que és Ara, Albal, abans i ara. Perquè les festes que fan els ajuntaments, l'única manera de medir-los és bàsicament en la participació de la gent. I aquestes festes que nosaltres hem preparat des de l'Ajuntament ara per l'hivern són festes d'un baix cost, perquè clar, lo fàcil és portar a una figura que t'arranca un muntó de milers d'euros i això en molt menys hem fet unes festes on el poble ha participat, que és el que importa. Amb este èxit i este balanç tan positiu, les festes en honor a Sant Blai tornaran al Val l'any que ve amb el mateix esperit de festa popular. Reunir els veïns, atraure els visitants, eixir al carrer a gaudir de les diferents activitats, ajudar al comerç local i, en definitiva, viure una setmana diferent. Tot amb l'objectiu de recordar orgullosos que Sant Blai és el patró del Val. Espai patrocinat per l'Ajuntament d'Albal.